Pues bueno, anem a la feina. Primer que tot, per lo que farem són xupa-xups, farem els cake pops. I per fer aquests xupa-xups, molt senzill, agafarem la sobrassada de portar. I per fer aquests xupa-xups, tan senzill com agafar sobrassada, i farem unes trufes rodones. Aquestes trufes les congelarem i després les naparem amb cobertura de xocolata. I una vegada que estigui temperat, el que farem és, a la punta de dalt, li ficarem unes llavors, que és de semilles d'amapola. Aquesta combinació, algú l'havia tastat aquí? Aquests xupa-xups? No. No? Pues no. Sí, agafem sobrassada. Són receptes molt fàcils, les que hem apostat, perquè tenim el temps que tenim i l'objectiu és fer receptes originals. La composició de qualsevol cobertura de xocolata porta sucre, manteca de cacau i cacau. Sí. Vale. Manteca de cacau. Sí. Ja com a reflexió. O sigui que nosaltres, a l'hora d'afegir un greix, nosaltres li donarem continuïtat amb aquest greix. Vale? Llavors, nosaltres, com a maridatge, no estem fent res de l'altre món. Estem potenciant més amb el greix. L'entrada de la cobertura de xocolata, de lo que és la xocolata blanca, aquí sí que ja comencem lo que seria amb lo que és el cacau, dins de la recepta, cacau blanc. I ara el que farem són aquestes boles, que amb aquestes boles després les naparem amb xocolata i ja tenim els xupa-xups, correcte? Temperarem lo que és la cobertura de xocolata blanca i ja està. Doncs bueno, anem a fer aquestes boles. Superfàcil, eh? Fins ara sí. Fins ara sí, eh? Bueno, pues ja tenim el bombó de sobrassada. I ara... I això què es menja, com a aperitiu? Sí, com a snack. L'únic que el que farem, sí, les farem petitetes, merci. Sí, sí. Les farem petitetes... És el contrast. El contrast és espectacular. Penseu una cosa, com ja sabeu, tant el sucre com la sal són dos potenciadors de sabors. I el que fan és realçar el sabor a les coses. Sabeu per què congelarem? Perquè una vegada que napem amb cobertura de xocolata, que ho fareu vosaltres, la xocolata blanca sí que ho fareu. Que és molt fàcil, que és molt fàcil. O la blanca és més complicada, no? Sí. Les estem fent petitetes perquè el que m'interessa és que no sigui molt... que no hi hagi massa excés de sobrassada. Que sigui... perquè si no serà amb dos mossegades. M'interessa que sigui amb una. El que farem és temperar la cobertura de xocolata blanca. Crec que cal forçosament el temperador, perquè... Sí, pot ser sí, pot ser sí. Però això ràpidament agafa la temperatura. Mentre temperem la cobertura de xocolata... Bueno, ja està. Vinga, un momentet. Al mig està. És que si no la que te descuides ja s'ha passat. Jo per això no m'agradaria fer la sí. Jo sempre ho fem també. Mira, ja està. Mira, ara que sí, ja està. Agafem, cogerem el palo, tan sencillo. Vigila, perquè se desenganxa. Toma, aguanta un momento. Si no, lo calentaremos. Pásalo. Sí. Ahí. Muy delicado, muy bien. Venga. No. Venga. ¿Ahora ya ha cuajado? Sí, sí. Venga, ahora... ¿Lo fijo? Sí. Sí, ahora... No, pero mira, espera. Sí, pues ya lo pongo. Esto es lo que hacía... ¿Le tocamos un poquito? Ah, eso es... Vale, ya se lo tengo. Vale. Entonces, lo clavamos aquí. Gracias. Ja està? Ja està. No fa falta tornar al congelador? Sí, ho ficaríem. Si podem, ho ficarem. Perquè quallin la xocolata. Però si això estigués congelat, en la mateixa temperatura residual, freda, s'acaba de quallar. Però mireu quin xupa-xup, eh? Mireu quin xupa-xup tan espectacular. Sí. I ara el tastarem. Que xulo. Doncs ara quan ho tasteu... Perquè impacta molt el que és la sobrassada amb la xocolata, que dius. És que no... Me t'he intrigat. Sí. Hasta que no ho tastes, no t'ho pots arribar a imaginar. Sí, sí.
Que a més ho treus a la taula i la gent no s'ho pensa, que és el que no, hi ha no, no, de sobressada. No. Sí. No, no.